Masia, de Mercè Clavell. Que bonica és ta masia, que alegre son traginar. Ara és llarga la jornada, molta és la feina que es fa. Ara menjar per les vaques, ara el cavall a llaurar, ara l'era ja es prepara, ara segarem el blat, ara l'estiu ja s'acaba, ara el raïm ja és madur. Que bonica és ta masia i que plena està de tu. Ara l'hivern ja s'apropa, però no té res de marc. Ara les velles són llargues, per dolces prop la llar. Plens el corral, la pallissa, celler i graner a vessar, cos i esperit reposen, ja és a casa el vi i el pa. Res no hi manca en ta masia, des del cim del seu pinar admires les grans muntanyes que presideix Montserrat. Quan la mires, ta mirada té dolçor de fruit madur. Res no hi manca en ta masia i que plena està de tu. Heu escoltat Ta Masia de Mercè Clavell.